Universitat de Martínez de la Llengua i la Cultura. Som un col·lectiu que naix perquè tenim consciència del poble que és atacat pels governs s'haurien de defensar, i quan dic atacar vull per exemple dir això que passa en les escoles. Pares que voleu defensar en valencià no la teniu. Perquè estem així no només per a dir-vos que teniu raó, que ja ho sabeu, sinó per a encoratjar-vos, i no només per això, sinó per a donar bones gràcies per tota la feina que esteu fent. Moltes gràcies. Bona tarda, amigues i amics, pares. Jo també soc pare i jo soc avi. I soc també dels que van començar igual que vosaltres demanant l'escola en valencià, en aquest cas per als meus fills, que fa més de 30 anys en l'escola Censal. De manera que sé del que esteu parlant i sabem molt bé de per què esteu lluitant. En aquell moment no hi havia tampoc escola pública en valencià a Castelló i vam ser un grup de pares els que, com vosaltres, vam defensar la possibilitat que els nostres fills estudiaran en valencià. Si tinguera un net, que el fill, el meu net, si hagués de vindre a l'escola, que ara té 4 anys, estaria en els mateixos problemes que ara teniu vosaltres, lluitant perquè així al Col·legi Herrero hi haguera una línia en valencià com vosaltres demaneu. Només dir-vos que diuen a vegades que no tenen diners. Avui hem vist el que ha passat en el cas Blasco. Sabeu que l'han condenat a 8 anys de presó i a 20 anys d'inhabilitació. On estan aquests diners? Sí senyor, sí senyor, sí senyor. Que ens porten cap així al Col·legi Herrero, que vinguin així, que no fan falta. Diuen també que s'obren línies en valencià. Des de quan? Des de quan s'obren línies en valencià? Tenim tot el dret a estudiar i a que els nostres fills estudien en la llengua que els pares volem.